L'any passat es van presentar 14 projectes de cooperació internacional, 12 dels quals van ser ajudats per l'Ajuntament de Cardedeu. Subministrament d'aigua potable, construcció d'escoles i abastament alimentari són alguns dels projectes que s'estan duent a terme. L'objectiu de la festa Cardedeu és Solidaritat era doble. D'una banda, donar l'oportunitat a les entitats socials de poder obtenir ingressos útils pels seus objectius i d'altra banda, ensenyar als cardedeuencs a què es destinen els diners del Consell Municipal de Solidaritat i Cooperació. Una jornada per combatre el desconeixement del poble. La gent no sap on van a parar aquests diners, molta gent no ho sap. Llavors, a les nostres entitats ja procurem posar informació perquè tothom qui vulgui preguntar a veure on es destinen aquests diners, doncs puguin fer-ho, però pensem que no n'hi ha prou amb això. I llavors, doncs, una mica aquesta jornada és per reforçar i si funciona, doncs pensem que s'hauria de seguir fent, no? Mans Unides, Associació Proyecto Mi Casa, Fundació Pau i Solidaritat o la Iniciativa Pro Infància són algunes de les organitzacions que van exposar a la plaça Sant Corneli els seus projectes. A més de les parades, la música i la dansa van omplir la plaça. Primer unes sardanes catalanes de la mà de l'agrupació Àgora, entitat col·laboradora de Mans Unides. Tot seguit el grup Tincuna, que va fer una demostració dels diversos balls típics de Bolívia. Finalment, els espectacles musicals els van tancar les ballarines de la Sonrisa Etíope, portades per la Iniciativa Pro Infància.